Javier, visc Tiana, soc de Paraguai i estic fent el curs de català a l'Escola Timó. Content d'estar integrant-me a la societat catalana. A la classe de català hem fet un curs de fotografia i algunes sortides caminant per Tiana i Montgat per poder aprendre la història i la cultura d'aquests dos municipis. Fruit d'aquesta feina és l'exposició de fotos que tothom podrà veure a la biblioteca. Però donar-li aquest punt més social i que per una banda ens permeti treballar el català tant a nivell oral, perquè durant les classes ens explicàvem que oralment teníem que parlar del seu projecte, com aquest text final, que també els ajuda en la correcció de la redacció, i que alhora descobrissin Tiana i Montgat, caminant, fent les passejades que hem fet, i que també alhora, ara com veureu, la gent que no ha participat d'aquest taller també tenim un profit que segurament ara veureu que ja trobareu coses del vostre poble que possiblement no coneixeu.